Hola, noies. Com esteu? Judit? Ei, no em giguis la cara. Escolta. Què tal? Què estem fent aquí? Estem esperant per la regata. Quanta estona preveus que hem d'esperar? Moltes. Per què? Quin problema hi ha? Pues no hi ha vent. Ostres. I quants patins compteu més o menys que hi deu haver per aquí? Esperant-se? 60 anys. I com és que ha tingut tants júniors han vingut aquí en aquest campionat? No, perquè ja havien d'aquí. Havien perquè 6 és una d'aquí i Bueno. 14 de fora. És una Copa Europa, és una regata important i s'ha de sortir. S'ha de venir, no? Clar que sí. A més, vosaltres sou la flota que en el fons dona força als patinaires. O sigui que aquí la gent El joven... problema és que hi ha molts nens de 12 anys d'aquí que han començat a navegar ara I per què és un problema, això? perquè, no sé, Perquè són et fan molt petits. forats. Sí. Ens fan forats? Sí. Ostres, però tenim els patins assegurats i aquestes coses, no? Sí, però un forat és un forat. I són Bueno. Després ja no pots sortir els altres dies. S'ha de tenir que es paciència, no? pot, però amb Bueno, depèn masilla. del bar. Ai, del forat. Quan veu començar vosaltres, que també tindríeu 12 anys, passaria una mica el mateix, o què? Sí. Espera, dieu-me els noms, que me'n recordi jo. Comencem per aquí. Clàudia, Claudio, Anaïs. Judit. I quant temps fa que aneu amb patí, més o menys? 4 anys. El problema és que nosaltres vam ser com els júniors que vam començar. Abans de nosaltres no n'hi havia júniors. I per això, com vam començar tots, molt pocs. Hi havia hagut una generació, però semblava com si hagués quedat parada una Sí, mica. no es movien, no S'havia anaven regates. Vam ser, I com vam començar tots junts, doncs... I creieu que el motiu de que hagueu sortit tan júniors és perquè us coneixeu tots i heu anat sempre junts i tal? Pot ser. Com es diuen els vostres patins? Per exemple, el teu, Judit. Girat. I aquest nom d'on ve? Pues no sé, perquè, o sea, en principi li volia posar, no me'n recordo, un altre nom, el que passa que es veu que ja hi havia un altre patí i aleshores em van dir, bueno, pues digue-li Girat. I era en plan, no, Girat no, i al final em van donar el patí. I s'ha quedat? Bueno, segur que l'Anais també té una història. Com es diu el teu? Samir. Samir. Però és que el meu és que vaig a Egipte i el meu guia es deia Samir. I et va agradar molt el guia, no? No. Ah! No, i li vaig dir que no sé, noms per barcos i el seu com que era gracioso i em va agradar i li vaig ficar. Veus amistat amb el Samir Claro, i li I vas què posar. significa? gracioso. Ah, Ostres, cada dia s'aprenen coses. I el de la Clàudia? No té, no. No té nom? O sigui, té però no està ficat. I com li dius tu? Dag. Tac. Sí, Pato. en anglès. O ànec, no? Català? Molt graciós. I el teu, Clàudia? El mío se llama Nomename, Explica'ns d'on ve això. de cuando era pequeña, que cuando no sabía decir algo le decía este nombre. Y pues a mi padre le hizo ilusión que pusiera este nombre. I ho pronuncies com Nomename, no Nomename. No, eso no. Doncs em sembla fantàstic, clar que sí. I el El meu es teu? diu Nuka i bueno, no té molta història. Li van posar com el gos que havíem tingut abans. Per això jo t'anava a dir que em sona a nom de gos. Sí, és que és nom de gos, és nom de gos. Nuca, però és bonic, molt bonic. Sona bé. Bueno, i què? Esteu amb ganes, suposo, de sortir a navegar. No, yo voy a perder el campeonato. Per què? Porque yo quedé segundo y ahora voy a quedar peor. Però si tu em sembla que justament tu vas molt bé dins les júniors femenines, oi? Pero no he navegado en todo el invierno. Ens hem de posar en forma. Voleu afegir alguna coseta més? Saludar algú? No sé. Mira, ¿y tu barco? ¿Cómo se Ui, llama? s'ha afegit una júnior, com es diu? Com? Segmed, I aquest nom d'on ve? d'Egipte. Un altre d'Egipte com el Samir. Si és que vam anar juntes. I també era el nom d'un guia o què? No, no. Pero busco el guía. Sí, sí, és el nom d'una diosa d'ella. Molt bé, molt interessant. ¿Qué significa? Te acaba de decir, es el nombre de una diosa. Sí, de una diosa de... La deessa de què? No te'n del recordes? mar i de les oles o algo així. Ah, està molt bé, doncs té molta relació. Doncs molt bé, noies. Espero que tingueu molta sort amb la regata, vale? Vinga, adéu.